Vine cap aquí, Mercè. Jo vaig. I què vols, vella Quaresma? Diu que no cridin tant com els altres dies, que vaig agafar un mal de cap entre que ja em pesen les cames i els crits que fan aquesta cosa del Sant Martí. No puc més. No sé si podré aguantar tantes setmanes que queden. Que no ho veieu, que és una velleta. Que no ho veieu, que és una velleta que no té tanta paciència i de seguida m'agafa de cap. Vinga. Se li ha de parlar molt poca cosa. A veure, que ens en recordem, perquè ens tallem la cama, que ens en recordem, que si no s'acabava. Qui ho sap per què li tallem cada divendres una cama? Balada. Si els hi hem tallat d'una en una, però qui sap per què els hi tallem? Va, la Júlia. Perquè la cançó ho diu, perquè camini bé. Mira, us ho explico, que segur que ja ho sabeu perquè sou tan espavilats. Li tallem les cames perquè sabeu que va ser Carnestoltes. I vinga festa, i vinga truita, i vinga ous, i pa amb tomàquet. I llavors va venir la vella Quaresma i va dir: s'ha acabat tanta disfressa i tanta pinta-pinta de cara i tanta resta. Ara mano jo. I com que mano jo, aquí tothom, s'ha acabat la festa. Doncs no li fem gaire cas. Perquè si no seria molt avorrit. Però mira quina idea va tenir. Es va penjar 7 mitjons, es va penjar 7 cames i va dir: com que sé que als nens i nenes els hi encanta la festa, només estarem una mica seriosos durant 7 setmanes. Cada divendres en tallem una, i quan ja no em quedi cap que ja serà la primavera, què passarà? En Bernat. Que serà Setmana Santa. Totes les gallines amb la primavera hauran post molts ous i tindrà el pagès i el granger tindrà tants ous que podrà fer mones de Pasqua. Què us sembla? Fins i pollets. Mones de Pasqua i pollets. Bueno. Gràcies, Marçal. Mira, però fins que no se'n vagi la vella Quaresma, hem d'estar una mica calladets sense cridar. I encara no serà Pasqua, no sé qui ho ha dit, però ho ha dit molt bé. En Bernat, doncs Bernat, fins que no passi la vella Quaresma no serà la Pasqua. Ja ho saps, és que tu fas cara de molt espavilat. A veure, de P3, de la classe de l'Anna i de la Paqui, ha sigut l'aniversari d'algú aquesta setmana. Mira'l. Oi, que no m'hi havia fixat. Vine, Pau. Ja ho coneix. Va, de la classe de l'Encarna i de la Maria, ha sigut l'aniversari d'algú aquesta setmana. Ui, de molts. De molts. Del Teo, de l'Ethan i de la Mireia. Va, que vinguin tots. Vinga, el Teo, l'Ethan i la Mireia. I el Xavier també ha sigut el seu aniversari? Va, el Teo, l'Ethan i la Mireia. I de P5, que són molt grans. D'en Jordi! Baixa, Jordi! A veure si ens deixem passar. Ha sigut el teu aniversari aquesta setmana? Sí.
la Mireia quants n'han fet? 5. I tu? 6. 6. Mira, 4, 5 i 6. Aquesta serà pels nens de P4, la fareu tots 3. Vinga, els 3 que han fet aniversari, que ja són molt grans, Vinga, en Jordi, vinga, i el Pau, que va amb la corona. Va, mira, farem, que hem parlat de pollets, farem aquesta, que en tenim aquí un de pollet, va. Un plat d'escudella, serra lavalló, un plat d'escudelló, ris, ras, ris, ras. Molt bé! No se'n recorda de les cames que li feien. A veure, 1,